Bé, bona nit. Perdoneu una mica pel retard, però és allò la llei de Murphy, que casualment avui a l'escola de música de ma filla doncs és l'únic dia que els pares poden anar a la classe i sortir ara, vull dir, corrents. Són coses que passen, vull dir, tots són voluntaris, és el que hi ha. Gràcies per haver vingut. Em sembla que avui és un acte, diria, potser diferent amb altres actes que hem fet fins ara, perquè molts actes que hem fet tractaven sobre la independència, per què la volem, etc. I clar, jo això ja ho dono per fet, vull dir, jo crec que la independència és un fet irreversible, que pot arribar d'aquí poc, pot trigar una mica més o pot trigar encara una mica més, però en si és irreversible. Llavors jo crec que el que ens toca ara en aquesta etapa és parlar del procés constituent. I aquest precisament és com el volem, aquest país. Perquè, clar, el podem tenir, però després haurem de fer un model d'aquest país. Fins ara, clar, fins ara hem estat en una autonomia, bueno, encara hi som, de fet, no cal parlar en passat perquè encara és present, malauradament. I clar, estar en una autonomia és com jugar a la Lliga de Tercera. En definitiva, és no tenir massa responsabilitats, el diumenge jugar una petxanga amb els amics, sense cap punt per entremig i sense cap classificació que et faci mirar a veure on estic. No? Clar, si volem ser un estat, la cosa ja canvia. Un estat és jugar a primera divisió, jugar amb els millors, tenir responsabilitats i, sobretot, quan no fem les coses bé, tenir unes conseqüències greus o bastant greus que en vores d'ara pues, no les tenim. I, sobretot, quan ets un estat, vol dir també mirar molt pels teus interessos. Això vol dir que molts dels debats que podem tenir ara i que a vegades, no sé, són una mica superflus moltes vegades, aquests debats tenint un estat, moltes vegades l'interès que podem tenir com a estat passa a la millor moltes vegades per damunt de l'ètica que ens pot semblar amb diversos temes. No? I amb això crec que n'hem d'aprendre i segur que n'aprendrem perquè quan siguem un estat no ens tocarà altre remei que jugar aquesta lliga amb els millors, precisament. De fet, avui tenim aquí la gent de l'ANC de Suïssa i ells crec que fan un paper molt important, de Suïssa i d'altres llocs del món, principalment perquè amb tota aquesta diàspora de catalans que tenim pel món, doncs els hi hem d'explicar, ells des de lluny ho estan vivint, però clar, ho estan vivint a través de tercers, a través del que els diuen, a través del que veuen els mitjans, i els hi hem d'explicar tot el procés que estem fent, per què el fem, i que també els volem, perquè clar, quan tinguem un estat, molta d'aquesta gent que ha hagut de marxar segurament i que molts són talents que tenim repartits pel món, doncs lògicament els voldrem moltes vegades recuperar i els voldrem que tornin aquí i voldrem que el seu talent el puguin fer desenvolupar aquí perquè precisament per millorar el nostre estat del benestar i que no l'hagin d'anar a desenvolupar en un altre lloc perquè aquí no tenen oportunitats doncs, per poder-lo fer. Aquesta és una de les seves tasques. I l'altra seria poder explicar aquest procés a les diferents estats que hi ha pel món perquè el puguin veure més proper. Segurament molts els semblarà una cosa estranya fins i tot o no n'havien sentit parlar de Catalunya. I ara, doncs, evidentment, totes les cancelleries dels estats, doncs, amb un calaix més gran o amb un calaix més petitet, segurament el tema de Catalunya allà està. I dependrà bàsicament de nosaltres que obrin aquest calaix, puguin mirar aquest full i diguin bueno, què hem de fer amb això. I això dependrà bàsicament de nosaltres. En el tema del procés constituent, jo crec que és la base amb la que hem de jugar d'ara perquè la feina política, entenem que ja tenim un Parlament, primer tenim una majoria al carrer, això és incontestable, perquè ens l'hem guanyat durant aquests 4 anys i les reaccions contràries amb aquest moviment també hem vist la capacitat de mobilització que tenien. Doncs jo crec que la majoria al carrer és bastant inqüestionable. Però és que, a més, ara tenim una majoria al Parlament. I això també és inqüestionable. No ens han deixat fer un referèndum, amb el qual no hem pogut comptar els vots com desitjaríem, però ho hem pogut fer a través d'unes eleccions plebiscitàries que, evidentment, ens han donat una majoria. I és una majoria de parlamentaris, que en definitiva és el que es tractava. Per tant, entenc que la feina política ja tenim un Parlament, que l'està fent, i entenc que la farà, perquè s'ha compromès i perquè té un mandat democràtic per fer-la, i a nosaltres ens toca explicar aquest procés
perquè la gent que és independentista, evidentment li agradarà participar, la gent que té dubtes doncs segurament serà l'AM per poder-los estirar i que hi participin, i fins i tot la gent que no ho és independentista o que és contrari o reàcia, també pugui valorar aquell somni que té de com voldria el seu estat, poder-hi participar i comparar-lo amb el que té ara i amb el que pot arribar a tenir quedant-se on està. Llavors, des d'aquest punt de vista, jo crec que aquí és on podem, necessitem, perquè evidentment quan siguem un estat no serà l'estat només dels independentistes o d'aquest sector, serà l'estat de tots, dels que ho són i dels que no ho són. I per tant, d'aquesta manera, jo crec que és on hem de picar pedra per poder-los tenir amb nosaltres. Per altra banda, em feia especial il·lusió presentar aquest acte, perquè, primer, una cosa una mica sentimental, perquè hi ha família de la meva dona que és de Suïssa, concretament de Boningen, que és un poble que està entre Basilea i Berna, bueno, un poble d'aquells idílics que té un bosc llogegant al costat del poble, vull dir, el típic poble suís. Això per una banda, que això direu, bueno, a mi el que em toca és a mi, no?, en aquest cas. Després, per una altra banda, com he dit abans, la importància de les assemblees exteriors, que crec que s'ha de dir amb més... Se veuen moltes vegades assemblees exteriors i es veu una cosa llunyana que, bueno, sí, és el nom, però pràcticament no es veu com una cosa més quotidiana o que podem tocar, no? Jo crec que seria donar el valor que efectivament té. I després, com he dit abans, pel procés constituent, que ells ens explicaran el model concretament de Suïssa, que jo crec que hi ha molts aspectes d'aquest model que els quals podem aprofitar pel nostre futur estat. Per fer-ho molt breu, perquè ells s'ho explicaran millor, jo he agafat quatre trets característics una mica de Suïssa. Un és la cultura del pacte, que aquí a Catalunya aquesta cultura sí que la tenim, com hem vist aquí els veïns no la tenen massa. L'altre és el vot, per exemple, amb llistes obertes, una cosa que aquí s'ha parlat molt i que mai s'ha arribat a concretar, i allí sí que ho tenen, i jo crec que això és una cosa valorable per a la població, que tu puguis escollir a qui vols en una llista política i no hagis d'agafar tot un bloc. Després, el respecte a les llengües, ells tenen quatre llengües, els quatre cantons, no cal dir el respecte que hi ha d'Espanya per les llengües, tampoc no caldria estendre-s'hi. Una cosa molt preciada són els referèndums o consultes, les quals ne fan moltes i per moltes coses, i aquestes serveixen per fer unes lleis molt més justes perquè la població hi ha participat en aquestes lleis i, per tant, aquestes sempre seran més agraïdes per tothom perquè, d'entrada, s'han votat. Cosa que aquí ja veiem que per fer un referèndum doncs, la cosa costa una mica. I després també caldria dir una cosa que destaquen molt ells és la neutralitat. La neutralitat, a veure, jo crec que la neutralitat no existeix. Perquè la neutralitat, per exemple, que sempre ha fet gala a Suïssa, doncs bé, és una neutralitat, com deia abans, que està lligada amb els interessos d'un estat. Perquè, per exemple, no sé, a la Segona Guerra Mundial, quan passaven els trens carregats amb els presos que anaven cap als camps de concentració, etc., dir que és neutralitat, deixar-los passar i portar-los cap a la mort, per exemple, no seria una neutralitat. Però va lligat amb aquella ètica i interessos que deia abans amb els estats i que crec que això ho haurem d'aprendre. Nosaltres, malauradament no, jo crec que en molts aspectes és molt positiu, serem un estat petit. Com a estat petit jo crec que tindrem un estat del benestar amb més possibilitats de tenir-lo millor que altres estats més grans, com sabeu amb altres exemples del món, però també té que la nostra influència en determinats foros evidentment serà simbòlica perquè els nostres representants seran pocs i per tant no influiran massa i per tant el que tindrem que tenir és molt de sentit d'estat, molt de saber qui són els nostres amics i molt de bellugar-nos per precisament tenir els nostres interessos ben guardats. Per últim, el que volia fer és donar-los la benvinguda per venir-nos a explicar doncs, el que ara ens explicaran i jo us diré tres trets de cadascú. Tenim l'Ignasi Malià, que és de Tarragona, però que els últims 9 anys ha viscut a Suïssa, treballant en el món de l'automoció. És de formació, és enginyer industrial i recentment ha canviat per la creació d'una marca de roba inspirada en la costa catalana i el surf. I ha sigut secretari de l'ANC de Suïssa. L'Ignasi, que és ell. Després tenim l'Esther Flubacher, que és una barreja, podríem dir. És filla de mare catalana i de pare suís.
ha crescut i s'ha escolaritzat a Suïssa i ha treballat diversos anys per consultories i bancs amb el dret fiscal i investigació forense. Des de fa poc de més de mig any viu a Reus. Així ja sé que això potser algú li crearà una mica d'això, però vaja, no passa res, hi ha molt bona gent a Reus també. Treballa a Valls, doncs aquí ja han pujat el nivell, i està coneixent el seu segon país, que és Catalunya. Ell és l'Ester. I tenim... Carai, l'hem perdut. Aquí. Tenim el Jofre, que és ell. Ell és el coordinador de l'ANC de fa menys d'un any, de Suïssa. És de Barcelona i després d'estudiar polítiques a l'UPF i a Constance, Alemanya, ara fa el doctorat en política internacional a la Politècnica de Zuric. I amb ells us deixo perquè us expliquin el model que tenen de país a Suïssa i que després doncs, podreu fer les preguntes que voldreu i la gent que hagi portat propostes, doncs, després al final de l'acte les comentarem també per amb tot farem un conjunt d'aquest doncs, país i aquest model que volem. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a tots per venir. Jo deixaré que el que és pròpiament de Suïssa ho expliquin ells dos, que són els que en saben més, i després potser ja contestarem tots les preguntes. Jo m'entretindré 3 minuts en explicar-vos una mica quin és el paper en general de les assemblees exteriors. No sé si molts en sou membres de l'assemblea, si és el cas potser us sonarà una mica, si no, potser no tant, però en tot cas està bé conèixer-ho en aquest context. Les assemblees exteriors treballem en un camp que no ens és propi i fem una tasca paral·lela però a la vegada bastant diferent del que fan les assemblees de cada territori aquí. Igual que les assemblees del territori tenim diguéssim dues dimensions, la dimensió de treballar amb el públic o de cara al públic i fer actes oberts en els quals intentem eixamplar l'entesa social de l'independentisme, i també tenim la vessant potser més de pressió política o de lobby polític, en el que intentem que la gent amb poder de decisió estigui alerta a les demandes que els hi proposem. Això ho fem en un context molt diferent, per tant hi ha avantatges en això i desavantatges, però és bàsicament paral·lel. Tenim en el nostre cas dues dimensions de, diguéssim, paradiplomàtiques, perquè el que fem és intentar substituir una o substituir o ajudar un entrellat diplomàtic que Catalunya no té i que l'Estat espanyol sí que té i utilitza molt. I per tant, estem en una posició en què hem de vetllar perquè la informació que desplega la xarxa diplomàtica espanyola no sigui l'única informació que els elements amb poder de decisió o amb poder d'influència mediàtica, per exemple, en cada país, doncs siguin els que tinguin. Per tant, treballem, intentem... No se'm sent, no? Intentem treballar en aquestes dues dimensions. En el cas de la diplomàcia o la paradiplomàcia pública, estar a l'estranger té molts inconvenients. L'inconvenient principal és que la gent no li interessa. Això n'hem de ser francs, és a dir, no li interessa, no hi ha un... Però hi ha un avantatge també, que és que almenys no hi ha una oposició reàcia, no hi ha... almenys la posició és com a mínim escèptica. I per tant, hi ha l'oportunitat també de presentar el cas català no com una anècdota acadèmica que els hagi d'interessar, que no els interessarà, o com una mena de... d'això, d'anècdota del sud d'Europa, sinó que hi ha l'oportunitat de presentar el cas català als públics estrangers, i a Suïssa en particular, com alguna cosa que afecta valors fonamentals en els que ells es poden relacionar. Una situació que afecta la democràcia en si mateixa, que afecta
la convivència, tal com l'entenen ells, que afecta el respecte mutu. Coses que, ostres, amb ells sí que hi poden tenir una relació fins i tot ideològica o emocional més directa. Per tant, hi ha aquesta oportunitat, intentem avançar en aquesta agenda, sobretot a través d'actes similars a aquests, desgraciadament no sempre en tant públic. I, per altra banda, com us deia, hi ha aquesta paradiplomàcia més política. I aquí treballes en un terreny normalment hostil o normalment poc amic. Moltes vegades aquí hi ha certes informacions mediàtiques una mica agosarades en què, ostres, es diu tal país, sembla que seria simpàtic a la causa catalana. No és veritat. O és veritat en molts pocs casos. L'entorn sempre és reaci. Per què? Perquè els estats sempre volen l'estatus quo i l'ordre, i per tant no els agraden aquest tipus d'aventures. Per tant, com afrontes, i des d'una associació pràcticament no de veïns, però és una associació legalment constituïda, però no és un cos diplomàtic, com afrontes això? Hi ha això, el que us deia, hi ha bàsicament dues maneres en què podem treballar una mica en aquest sentit. Primer, les assemblees exteriors hem d'oferir una alternativa d'informació fiable i amb qui els periodistes poden comptar. No sé si sabeu que els periodistes, els diaris estrangers tenen la brillant idea d'enviar algú a Madrid quan han de parlar d'Espanya. Hi ha molts corresponsals, la majoria o tots, que viuen a Madrid i llegeixen El Mundo i tenen amics del círculo ecuestre i van a festes, i a les festes hi ha diplomàtics espanyols i són amb aquesta gent amb la que parlen. Per tant, si un periodista és mínimament honest i vol fer bé la seva feina i torna cap a Ginebra o torna cap a Zúric i vol contrastar una opinió, nosaltres hi hem de ser, hem de tenir el telèfon obert per quan es vulguin trucar, i a vegades truquen. Per tant, això és molt important. I segona, hi ha el que jo a vegades em dic una gimnàstica del reconeixement. És a dir, hi ha una sèrie d'establishment polític a cada país que potser no et serà amic, o potser no d'entrada, però el que és molt important és que almenys sàpiga que existeixes. I perquè sàpiguen que existeixes hi ha d'haver una gimnàstica del contacte. Els hem de cuidar una mica. Ara per Sant Jordi els hem enviat un llibre, a tots, o a molts. Els hem d'enviar postals de Nadal. Escolta'm, estem aquí. Som una gent seriosa, som una gent responsable. No som uns esbojarrats. No som cap anècdota curiosa d'un diari que no llegeix ningú. Tenim una comunitat al teu país. I per tant, aquesta gent, el dia de que passi alguna cosa de veritat i hi hagi d'haver una acció política, és bo que com a mínim aquesta gent sàpiguen que existeixes. I si volen una opinió que no sigui de l'ambaixada, també et puguin trucar. Per tant, aquesta, en grans trets, seria la feina de les assemblees exteriors. Com ha dit l'Albert, crec que és important. Evidentment, a nivell d'assemblea quedem una mica com a satèl·lit i potser més petits, s'entén, evidentment, però també la reivindiquem. Doncs molt bé, ara passem ja en matèria. Gràcies. Aquest botó, eh? Sí. Bona nit, em dic Ignasi, m'han presentat l'Albert i bueno, són quasi 9 anys a Suïssa, acabo de tornar ara fa l'1 de febrer. Gràcies a tots pel vostre interès, ara al final del dia, doncs, venir després de tot el dia de munt i avall, doncs, s'agraeix el vostre interès i també personalment doncs, molt agraït de poder una mica curar aquest xoc cultural invers, o sigui, el xoc cultural quan vas allà,
i quan tornes doncs, bueno, vas una mica formatejat de 9 anys allà i bueno, costa una miqueta de readaptar-se, doncs aquests events així també ajuden. Aquesta presentació és una presentació que ja s'ha fet a altres assemblees locals, des del 2013 que l'estem fent, altres pobles i ciutats de Catalunya. L'estructura és una presentació de 30-40 minuts en la que expliquem tots aquests punts que veieu aquí i després al final hi ha una part de debat que feu les vostres preguntes i intentem respondre-les. Durant la presentació, si hi ha qualsevol aclariment, perquè vas fent servir certes abreviacions o certa nomenclatura doncs, que hi estem més habituats, doncs, si hi ha alguna cosa que se'ns passa, doncs, ens ho dieu. Però deixaríem potser més el debat per la part final i ens anirem alternant l'Esther i jo amb aquests 6 punts. El primer, bueno, en aquesta introducció, bueno, hem triat aquestes dues imatges, no?, de Suïssa i de Catalunya, però resulta que és un petit joc visual per dir doncs, que hi ha més punts de similitud que diferències. Tampoc, a veure, tenim uns bons fonaments com a país, no? Això no hi ha cap dubte. La idea és doncs, agafar certs elements que ens puguin interessar, no és que s'hagi d'adoptar aquest model, però creiem que sí, hi ha coses pràctiques que les podem incorporar a la Catalunya autonòmica i a la Catalunya Estat. Hi ha coses que només les competències d'un estat pot implementar, però n'hi ha altres que avui, aquest vespre, ja ens hi podríem posar i ja ho anirem desgranant. Què fa un país ric? Bé, hi ha molta discussió amb això. Es diu que si és els països de clima fred, els països de clima càlid. Bé, veiem que hi ha molta varietat, no? Tenim països doncs, amb climes tropicals o climes càlids pobres i altres de rics, com Singapur, els Emirats Àrabs, Hong Kong. També diríem això, climes semiàrids doncs, que propicien la pobresa, però tenim el cas de Califòrnia o Israel. Pel que fa als recursos naturals, també bueno, doncs, tenim molta diversitat, no? Tenim països com Nigèria, Venezuela, el Congo, amb molts recursos fòssils i minerals i que no estan precisament en el top dels països rics. Algú diria que sí, és a causa de la superfície agrària. Bé, Brasil doncs, està passant per unes condicions difícils. I tenim altres països sense recursos, com el Regne Unit, Suïssa mateix, o el Japó, doncs, que van endavant. Segons aquell llibre que teniu aquí a peu de diapositiva, enumera una sèrie de factors. Un és el bon govern, com a factor de desenvolupament, i un altre aquest conjunt de factors, unes institucions fortes, sense grans diferències entre els més rics i els més pobres, una economia oberta, una inversió, això molt important, en educació i en recerca i desenvolupament, democràcies inclusives i participatives, un punt que després l'Esther desenvoluparà, i també, lògicament, la llibertat de pensament i la contribució a la realització de tothom en allò que més li agradi. I aquests són uns factors, doncs, bueno, segons aquest llibre, doncs, contribueixen més que no pas tots aquests altres factors climàtics, geogràfics. Una breu... després anirem més en detall en característiques del país. Suïssa podríem dir que neix el 1291 amb l'associació de tres regions, tres cantons que s'associen aquests tres cantons d'Urischwitz i Unterwalden per formar un pacte de defensa. Es confederen, s'uneixen i a poc els cantons al voltant diuen, ostres, aquests s'ho munten bé i s'hi van ajuntant. I els últims cantons són els cantons francòfons del segle XIX, els que veieu aquí baix, el cantó de Ginebra, el cantó de Vaud, està en alemany, Vaud, o el del Valais, en 1815. I aquest ja és un primer punt important, no? Així com Espanya s'ha fet a força doncs, de
corones que absorbeixen altres, de guerres de dinastia, doncs hagués sigut la voluntat de pertànyer a aquest nucli fundador i la lliure adhesió a aquesta confederació. I així han anat creixent, amb tensions culturals també. Cert, hi ha tres comunitats lingüístiques importants, més el romanx també, i destacar que fins al 1950, no se sap, però Suïssa era un país pobre, hi havia hagut molta migració cap al nord d'Itàlia també, cap a Sud-amèrica. L'altre dia, mentre tinc pel YouTube, vaig veure comunitats d'Argentina, de suïssos, i ostres, i conserven doncs, els vestits, i bueno, era un país doncs, de migrants, i el que dèiem, que no té recursos primaris. No? Bé, ara anirem una mica més en detall en el sistema polític. L'Esther és una especialista. L'Esther bueno, milita el partit verd liberal a Suïssa, que és una combinació que aquí no tenim, si verds i liberals, no? com si l'ecologia fos algo exclusiu doncs, de la ideologia política, doncs bé, bueno, endavant. Bona nit a tothom i proposaria entrar directament en matèria. El sistema polític suís, que té una llarga història i no ha vingut d'un dia a l'altre. Com hem vist, s'han ajuntat cantons paulatinament i ens hem trobat amb la situació que som un país que té grans diferències dins de ser un país petit, però tenim quatre idiomes, com es veu en aquest full, tenim dos religions que aquesta situació tan complicada ha portat també moltes guerres internes, això no ha sigut sempre tan pacífic i tan bonic, i després també hi ha grans diferències geogràfiques. Hi ha la part d'alta muntanya, hi ha la part més plana, i aquests tres elements i algun més aporta al fet de que dins d'un territori petit hi ha molts interessos molt diferents. Llavors, el gran repte d'aquest sistema que s'ha creat a poc és sempre buscar un equilibri entre aquests diferents interessos que poden sorgir de la situació que estem, dels quatre idiomes, històricament tenia més importància fins i tot el tema religiós i la geografia. De la història hem vist que s'han anat ajuntant cantons i això ja ha donat d'entrada històricament l'estructura d'un estat federal, que al principi érem una confederació, diguéssim, uns cantons que s'han juntat només per alguns temes específics, com avui en dia seria la Unió Europea, i no ha sigut fins més tard que realment això s'ha tornat en un estat federal. Actualment, i ja fa temps, són 26 cantons, dels quals 3 són mitjos cantons, diguéssim. La història també aporta que el repartiment de competències, en el cas de Suïssa, eren els cantons primer els que tenien les competències bàsiques i ells mateixos han decidit traspassar-les a un nivell més superior, diguéssim. I això vol dir que avui en dia, això segueix igual, la màxima competència està al nivell dels cantons. I només si els cantons s'han posat d'acord en la història o en algun moment de traspassar qualsevol tema a nivell federal, nacional, això passa a un nivell més alt. Això també vol dir que en moltes coses els cantons poden decidir que això no és necessari perquè entre ells directament ja poden pactar. I n'hi ha molts, en tema, per exemple, d'educació, hi ha els directors de cada departament d'educació de tots els cantons que es junten i que
que entre ells ja s'ho fan i decideixen i fan pactes entre cantons sense que entri al nivell federal l'Estat en aquest tema. I el tema de l'educació és un tema clàssic de competència de cantó. Cada cantó té el seu propi sistema educatiu i el seu Ministeri d'Educació, i a nivell nacional no existeix, simplement no existeix cap Ministeri d'Educació. No fa falta. Això, un altre nivell, jo sempre parlo de tres nivells, municipal, cantonal, federal. El sistema que després us presentaré el trobareu als tres nivells, amb algunes diferències entre cada nivell, però els tres bàsics sempre són els mateixos. I les decisions llavors doncs, sempre venen de baix cap a dalt i no al revés, cosa que és el que coneixem des d'aquí. I es veu en tot, en Hisenda, en les votacions, és que això entra en tots els punts de polítics. Entrant al tema govern, poder executiu, això és una cosa que l'Albert abans havia dit, que és un sistema de pacte. Això vol dir que en els governs, tant a nivell nacional com també cantonal, municipal, no tenim la situació de que hi hagi un president o un partit que governi, sinó que siguin, segons el percentatge en les eleccions, un conjunt de diferents partits, de diferents persones que en conjunt són els que governen. A nivell nacional, ara mateix tenim un govern de 7 consellers federals que ells junts es tenen de posar d'acord en tot, i els que ells entre ells decideixen, i són de partits completament diferents, però els que decideixen aquests 7 entre ells és el que després es fa i és el que els 7 tenen de defensar cap a fora també, cap al públic. O sigui que això pot ser perfectament que una consellera federal socialista tingui de defensar una reforma del dret militar que ja no, evidentment, no és el seu, i ho defensa contra el seu propi partit. Però el gremi aquest del govern, els 7 junts, és un òrgan que funciona entre ells. Actualment tenim aquests 7, 2 són socialistes, 2 són del Partit Liberal, 2 són del Partit Conservador de Dretes, el que aquí també se sent parlar de tant en tant, que jo aquí he posat Partit Popular perquè va per allà, i un representant del Partit Demòcrata Cristià. Això a vegades canvia una mica, però en general es manté bastant constant de que es queda així. Un punt també crític per part meva és que de moment d'aquests 7, 5 són homes i només 2 són dones. En aquest tema Suïssa té molt d'aprendre encara. I el que també trobo molt important, pensant en els folis que acabem de veure, és que hi ha una alta sensibilitat en el moment d'elegir un nou membre dins d'aquest govern, una alta sensibilitat de que totes les regions amb un cert ritme estiguin representades, de que és impossible quasi gairebé pensar-se que els 7 siguin alemanoparlants, tot i que són majoria, és que això no arribarà mai. I tenim molt assumit que el proper o l'altre que tindrà d'entrar ha de ser un italiano parlant, perquè ja fa un temps que el Ticino no té representació, o sigui que tenim superassumits que encara que potser hi hagi un millor candidat alemano parlant, aquest lloc anirà als italians. L'altre poder, diguéssim, el contrapoder, el poder legislatiu, és un parlament amb 2 cambres, bàsicament, i aquestes 2 cambres entre elles tenen exactament el mateix pes. Una democràcia desequilibrada, diguéssim. Hi ha un terme
dels politòlegs, que ara no em ve. Lo interessant és que tots els membres del Parlament Nacional o Federal, diguéssim, a part de ser diputats, tenen la seva feina. O sigui que no és una dedicació exclusiva, perquè perfectament s'entén que es pot fer una altra cosa a part de treballar en això, cosa que no es desconnecta mai de la vida real que tenim tots nosaltres. Sí, moltes coses que no són iguals aquí, però d'això. I fa que si no surts en les properes eleccions, sempre tens la teva feina, la que pots tornar i no la perds mai. El punt que també havies mencionat tu, que per mi és molt important, és el tema de les llistes obertes. Això hi ha diverses, té moltes influències que a primera vista no es veu, però per mi la més important és que, com que cada persona es presenta davant del públic com persona individual, i no només perquè estic en una llista del partit i sabré que entraré o no perquè voten al partit, sinó que cada diputat en si és conscient de que els vots van per ell i que la responsabilitat davant del votant la té d'assumir ell. I si no fa bé la seva feina, està clar que a màxim 4 anys i personalment fora. Hi ha hagut molts casos que han sortit això, i aquella persona és que no estava en la llista, però la gent es pot tatxar fora, i hi ha la possibilitat de treure'ls, hi ha la possibilitat de fer una llista completament de m'agrada fulanito dels socialistes i Pepita dels d'això, i poso tot el que jo vulgui, tal com m'agradi a mi. I també hi ha la possibilitat de que si m'agrada molt una persona, molt, li puc donar puc posar dos cops a la llista per donar-li encara més suport. I la conseqüència per mi és aquesta: assumir clarament la responsabilitat personal en el moment de ser votat. Aquí el tercer punt, que aquí es parla moltíssim quan parlem del sistema polític suís, és el tema de la democràcia directa. Per mi veig moltes confusions en aquest àmbit, perquè parlant també amb alcaldes o gent de política d'aquí, veig que es usa molt el referèndum com una eina, diguéssim, de si un representant no vol prendre una decisió perquè és una mica delicada i no em vull mullar, faig un referèndum que decideixi la gent. No, a Suïssa això no funciona així. Els diputats, el Parlament, que és els que tenen de fer la llei, les prendre decisions, per això els hem votat, fan la seva feina. El referèndum i la iniciativa són únicament una eina d'últim control. O sigui que si ells han pres la decisió, que és la seva feina, i no ens agrada, llavors podem dir, prou, fins aquí, i ho parem. Si veiem que una cosa haurien de treballar, un tema, però no fan res, els diem, aquí, a posar-s'hi i a decidir aquest tema. I com que sempre saben que hi ha aquesta possibilitat de parar-s'hi un projecte de llei, això els obliga d'entrada a trobar una proposta ja equilibrada. Això, diguéssim, la participació del poble és important, és això, però al final del dia, si tinguéssim de votar totes les lleis, no acabaríem mai. I votem molt a Suïssa. Però el 99,999% de les lleis es fan al Parlament, per algú els estan. I això només és un últim recurs de control. També tenim aquesta diferència que diem entre el referèndum i la iniciativa popular, el que acabo de dir. El referèndum, hi ha la Constitució que diu en certs casos és obligatori fer-ho, que són decisions que són molt importants per l'Estat. Llavors no és només un ell, sinó que és obligatori, que sempre té de passar per urnes.
que per exemple és adherir-se a una organització internacional. Ja, això ja es diu que sempre té de passar. Després veurem alguns exemples de votacions obligatòries. I el facultatiu, que és això, que hi ha una proposta de llei que surt del Parlament, la gent no està d'acord, un comitè, una persona privada, qualsevol que vulgui, comença a reunir firmes, 50.000 en un temps limitat, i ja tenim la votació. Això no només a nivell nacional, sinó que també cantonal i municipal. I l'altre contrapès, la iniciativa popular, que requereix una mica més de firmes, perquè això ja és un altre tema. Bueno, tot aquest sistema està contínuament en discussió i en debat. Ara, per exemple, hi ha un gran debat de si s'ha d'augmentar el número de firmes per fer una iniciativa. Això sempre hi ha la discussió. No és res fixa, això sempre es parla. I bueno, aquí, fins aquí, de moment, els trets bàsics del model polític, i passem al model econòmic que ens els presentarà l'Ignasi. A veure, el model econòmic, comencem amb unes quantes dades. Sí que són dos models comparables per població. Com veieu, pel que fa a territori som un pèl més petits, però pel que fa a població són bastant comparables. Els dos països, 8,2 milions contra 7,5. Una població estrangera del 23%, aquí estem al 15,6%. És una cosa que a mi em va xocar. No em pensava que hi hagués tanta gent estrangera. Jo també estava dintre aquest 23,3%. Van haver-hi, bueno, així una mica resumit, als anys 60 van anar molts gallecs, sobretot, italians. Després, als 80, hi ha molts portuguesos també que hi van anar. Als 90, molts ciutadans de l'ex-Iugoslàvia també van acollir molts refugiats, amb moltes aptituds també doncs per les fàbriques. Són doncs, gent que està molt formada i van passar doncs, també a enriquir aquesta, tota la mà d'obra. I a nivell de PIB per càpita, ja veieu que ens doblen. En això sí que són, doncs bé, aquí tenim la principal diferència. Un creixement més estancat de l'1,1%. Nosaltres, bueno, tenim 3,3%. Bueno, un índex de preus al consum també bastant... Bueno, no hi ha massa diferències aquí. A l'atur, aquest sí que és a l'estrella. 3,5, bueno, qui diu 3 sempre està en el 3, i quan és el 3,6 ja s'esveren. Ja, hosti. I fa molta gràcia, que a vegades ho parlen i estem al 3,6. I també la inversió en recerca i desenvolupament, molt important. Hi ha un entorn molt favorable, ajuda molt a l'emprenedoria. Les escoles politècniques federals, la de Lausanne i la de Zurich, on ja està fent el doctorat el Jofre. Bueno, una cosa curiosa, com combinen dintre l'escola politècnica estudis de polítiques també, que és algo que nosaltres va anem molt segmentats, doncs hi ha aquesta bueno, s'entrellaça tot molt més, no? Vull dir, hi ha un entorn molt fort de pimes també allà, i aquest índex, que jo particularment no coneixia, aquest Gini, he hagut de mirar perquè la presentació es deia que bé feta, indica la diferència entre les rendes més altes i les rendes més baixes. I sí que jo havia, aquests anys havia percebut doncs, una classe mitja molt potent. No es veuen grans diferències. Sí que es nota doncs, això, no? Que no hi ha grans diferències. Lògicament hi ha grans fortunes i gent que ho passa molt malament. Però sí que es nota aquesta classe mitjana present, no? A tot arreu. I bé, quan sents doncs, els sous per professions a vegades menys qualificades, doncs també són dignes.
això també és un factor, aquesta diferència. D'aquests punts que teniu a mà esquerra, el deute públic, també molt important, 36%. Sabeu quan estem o quan està l'Estat? El 100%, eh? O sigui, tot el que es produeix en un any és el mateix que es deu. O sigui, i aquí doncs, bueno, està en un més raonable 36%. Sí? No, sí. I a nivell d'exportacions, doncs, també una economia que exporta molt, bastant comparable també amb la dada catalana. El que us comentava de la recerca i desenvolupament, doncs, Suïssa, en el top 6, sisè país que més inverteix en recerca i desenvolupament, tant pel que fa a l'empresa privada també com en sectors públics. El que és curiós és que tot i el Frankfurt, no sé si sabeu que ara porten uns anys amb el franc molt fort, continuen exportant. Això vol dir que per països de la zona de la Unió Europea, que és principalment on exporten, els hi és molt car comprar-los-hi. Però continuen comprant a Suïssa perquè bé, els agraden els productes. Vull dir, això diu molt d'un país que en aquestes circumstàncies de Frankfurt continuen exportant. I el que dèiem, doncs, l'Unió Europea, el principal client, hi ha aquesta balança comercial també favorable pel que fa a aquest 12% favorable per les exportacions. Aquest és una mica, aquí intentem reflexar la raó d'aquest bon funcionament, no? aquest cercle virtuós de l'economia suïssa. Si comencem per dalt, doncs, per començar per algun lloc, perquè això està contínuament funcionant així, no? Però si ens agafem el cercle de dalt, doncs veiem que formen molt els treballadors. La formació contínua és molt present a tots els àmbits, la gent s'està contínuament formant. Tenim un sistema educatiu eficient i una formació professional, en parlarem també, molt, molt eficients. Ningú està estigmatitzat per prendre un camí o un altre. Realment, allà on un es sent més capaç, doncs per allà s'hi posa. I també permet fer saltar, o sigui, un es pot posar la formació professional i després saltar a feines més de gestió. Vull dir, aquesta dualitat de sistemes marcats, eficients i transparents, i molta inversió en recerca i desenvolupament, que ja ho hem parlat. Això crea productes d'alt valor afegit. Tenim aquí alguns exemples d'empreses punteres suïsses, la Nestlé, la primera de totes. Bueno, una petita anècdota, que vaig arribar i jo de veure, encara havia vist el iogurt Chambourcy, si en recordeu que hi havia, i jo, Chambourcy Nestlé BBI, i bueno, jo estava a la zona de Lausanne, i preguntant per BBI i ningú sabia on estava, i BB, havies de dir-ho. Doncs Nestlé allà té un imperi, allà, mou molta gent, hi ha moltes seus allà al voltant, és potser de les empreses Roche, ABB, i bueno, un llarg, etc. No han entrat mai, si passem al cercle de baix, no han entrat mai a competir en preu. Una mica dir, aquí està la nostra feina, creiem que té aquest valor, si la compreu bé, i si no, doncs, bueno, oh, és que aquí m'ho fa més barat. Bueno, doncs, bé, estan allà, ja torni, bueno, i ells es mantenen aquí perquè creuen en el que han fet. O sigui, crec que és un punt també de carai, hi ha una feina ben feta, ens ho creiem, doncs, bé, té aquest cost i hem estat aquestes hores, doncs, això també es veu en moltes actituds diàries, no? Doncs una afirmació de coi, està fet, doncs paga-ho. I això permet, doncs, allunyar-se de... Bueno, ells també estan situats dels grans mercats de... Bueno, aquest punt, primer punt, no l'entenc massa, la veritat. I això, tot això ens, doncs, permet també tenir uns salaris més elevats i un poder de compra més gran, i bé, i això els hi permet també, doncs, bé,
tenir aquesta economia i els hi permet viatjar pel món també amb força escalarons a la butxaca. També, això també és una cosa que xoca bastant. El que viatgen els suïssos, doncs, amb aquests salaris que tenen, també s'ho poden permetre. El sector financer, bé, tenim aquesta diapositiva, el que vol reflexar és que es parla molt del sector bancari a Suïssa. I, de fet, el sector bancari, inclòs el sector de les assegurances, és un 10,5% del PIB. I en el gràfic de baix podeu veure un 27% de sector secundari, que inclou la indústria. És una manera, doncs, bueno, aclarir això, no? que el que es parla tant de l'UBS, de tot aquest, doncs representa només aquest 10,5% i tenen un sector secundari molt, molt desenvolupat i molt fort, i que en aquesta conjuntura de Frankfurt continuen exportant. D'acord, això seria, crec que ho tenim tot. D'acord, hi ha aquest punt de l'estat del benestar. Passo jo. Vaig directament a aquesta imatge. El sistema de pensions a Suïssa, bàsicament, el primer que la gent ho explica és un sistema de tres pilars. El primer és el que aquí coneixem tots, que seria el sistema de seguretat social, públic i es paga tothom. Després hi ha un segon pilar, que aquí ja comencem a no tenir-lo, que és una caixa de pensions obligatòria per tots que treballen més de 8 hores a la setmana, i que una part la paga l'empleat, diguéssim, i l'altra part la paga l'empresa, a mitges. Un punt per una empresa per destacar més contra els seus competidors, per tenir la millor gent, perquè ja anem a lo millor, és, per exemple, en aquest punt que et diuen, vale, et pagaré una mica més, un 60% del que t'hauria de pagar en la teva caixa de pensions per la teva seguretat. I el tercer pilar és el que aquí també coneixem, que ja és completament privat i voluntari, que són fons d'inversió o el que sigui. Aquest sistema també aporta a que el segon pilar és un dels, és molt fort en comparació amb els altres, i aquests diners estan en algun lloc, en les caixes de pensions de cada empresa o d'empreses que s'han juntat, i hi ha grans valors allà dins. Aquestes caixes, moltes ho inverteixen en immobiliàries, en cases, i això també té un efecte que aquí a primera vista en aquest full no es veu i no es pensaria, que és que com que les caixes de pensions tenen moltes cases, hi ha moltes cases en el mercat de lloguer i no hi ha tanta necessitat de tenir tots els pisos de propietat com el que estem acostumats aquí. El percentatge de pisos en lloguer és molt més alt que el que tenim aquí. I aquí està una mica amagat la base. Evidentment, igualment, es diu també, clar, tenir propietat d'immobiliària és també una part de diguéssim, d'assegurar-se per la jubilació, i per causes d'impostos està també... té alguns plus i algun bonus que es pot tenir. Gràcies. Després, parlant del benestar, hi ha el gran tema també, aquí molt discutit, el tema de la sanitat. No tenim una sanitat pública, diguéssim, que paguem ja automàticament amb el sou, sinó que el que tenim a Suïssa és que cadascú obligatòriament té de tenir una assegurança privada amb un seguro
que digui, al final del dia jo cobro el 100% del meu sou, pràcticament, i d'aquest cada mes jo tinc de pagar el seguro. Sé exactament quan pago. En el meu cas eren uns quasi 350 euros cada mes, per tenir una mica un feeling. I aquí jo sé que la meva sanitat té aquest cost. O d'això ja canvia la perspectiva una mica. Evidentment, si tot és privat, els, qui ja estigui malalt o d'això cap seguro l'agafaria, si tot sigués tan obert, hi ha un paquet bàsic obligatori que cap assegurança pot dir que no a cap persona i que ja inclou molts serveis, diguéssim. Cap persona que estigui ja malalta, tingui una malaltia d'entrada, es quedarà sense assegurança de salut. I el que no pugui pagar, bueno, això passa amb tot, tenim drets i obligacions i una persona que no arriba a pagar aquesta obligació, aquest seguro que és obligatori, doncs hi ha tot una red pel darrere per a aquesta gent que no pot ajudar-la, però només si realment no pot, si no busques la vida. El mercat de treball, ell ho ha dit en el foli d'entrada, un atur molt baix. Tot i això, estem molt acostumats a buscar feines una mica també dins del país i fora. És molt normal que la gent se'n vagi a l'estranger per un temps a treballar. I el que també aquí hi ha gran diferència és que el sistema sempre hi ha, mentre aquí encara teníem altes indemnitzacions, sempre era un mercat lliure i bastant flexible per a les empreses, perquè lo normal, el cas normal, és que tingui un sempre em poden acomiadar i l'únic que tenen de fer és avisar-me o en X mesos, normalment són 3, d'antelació, tant per un costat com per l'altre. Si jo vull deixar la meva feina, també tinc d'avisar en 3 mesos i això sempre és igual per tots dos. I el sistema està muntat d'una manera de que el cas normal són els 3 mesos i ja tothom ho sap i cap problema. I a les empreses els hi dona una flexibilitat d'adaptar-se a les necessitats i al que es troben, i és molt normal. I l'últim punt són uns números que donen molt a pensar, que són molt brutals i bestials, els nivells de pobresa, sobretot el d'infantil, que és el que ens defineix el futur, 6,8% a Suïssa, mentre aquí estem al més del 23%, gairebé 24%. Allà només un 3,1%, això va variant, de la població necessita efectivament ajuda social, serveis socials. I aquest número a mi no m'agrada posar-lo tant d'això, és quasi un 44% d'aquests que reben aquestes ajudes són estrangers, i el percentatge d'estrangers hem vist que és bastant més elevat que aquí. Que també s'ha de dir que aquest 23% hi ha gran part de immigració molt, molt, molt qualificada, diguéssim. Ens trobem també que molts directius de les nostres empreses grans, Nestlé i tot això, són anglesos, alemanys i americans, o sigui, aquests també estan dins d'aquest 23. No és tot el mateix. No me'n recordo, que vulguis. Sí, bueno, a mi me l'havia... Doncs, endavant. Infraestructura i territori. Hi ha com a diferents pols a Berna, la capital administrativa que tots coneixeu, situada precisament entre una mica el límit entre la comunitat germanòfona, francòfona i no massa lluny del Ticino, de la zona que parlen italià. Fa l'equilibri una miqueta entre totes les comunitats. Zúric, la capital econòmica. Ginebra, Lausana, seu de molts organismes internacionals i moltes empreses, i Basilea,
doncs un pol d'indústria farmacèutica i de cultura, tenen també una setmana d'art molt coneguda, i que reflexa això un model descentralitzat. També la manera de viure, les ciutats no són massa grans, no sé si la zona de Zuric, que és la més gran, està al voltant d'un milió i mig, però diguéssim, la població està molt capilaritzada, no? Els pobles doncs hi pots fer pràcticament tot. L'Ajuntament és representació de l'Ajuntament del cantó de l'Estat, i et serveix de punt de bestreta única per fer-hi totes les... demanar, recordo el meu permís de residència, tu el demanes al poblet on vivia, i no te n'has d'anar a Lausana, en aquest cas, o a Ginebra. Transport públic molt fort, és el país amb més quilòmetres de ferrocarril d'Europa, en valor absolut. Hi han apostat molt sempre i funciona molt bé. I ara torno a explicar una batalleta de les meves, bé, funciona molt bé, i la puntualitat, clar, quan tornes aquí i tens una reunió a Barcelona a les 12, dius, agafaré el que arriba a les 11:45 a Passeig de Gràcia, allò, has de comptar 11:45 més 30 minuts, i bueno, això és una prioritat que tenim, corredor mediterrani i xarxa de rodalies molt important, molt fora el sistema ferroviari. Les autopistes el que fan és posen la vinyet, que diuen una pegatina, una enganxina que posen al parabrises, 40 euros a 40 francs, i pots voltar tot el país, tot el que vols. Si entres una vegada, com passava amb algun familiar que venia, 40, i aquest contribueix més, no? I una mica més elevat pels camions. Els camions també tenen aquest sistema, que els posen dintre de trens i creuen tot Suïssa, això existeix, i es danyen menys els asfalts, es contamina menys, lògicament, i bé, això sí que funciona molt bé també, i uns aeroports doncs molt importants, uns hubs, Zuric, Ginebra i Basilea, i alguns altres aeroports més petits. Aquí veieu la xarxa de ferrocarrils, aquesta capilarització que dèiem. A la part més de cap a sota hi ha tota la part dels Alps, està menys, hi viu menys gent, és més muntanyosa, però tota aquesta part superior, doncs, i tota la part del sud més francòfona, doncs, molt capilaritzada. I aquí, com veieu, si aquí només traslladem en aquest mapa les línies ferroviàries, és impossible veure on estan les capitals. Porta una mica de temps de veure on està Ginebra, on està Zuric, on està Berna, l'has de buscar, perquè no és el sistema radial que coneixem, de Madrid a quilòmetre zero, aquest sistema radial que tan mal ens fa. Doncs bé, això realment és una prova. Quan ho veus representat així, entens com han concebut el país, no? A nivell energètic tenen un pla. Bueno, comencem pel gràfic de baix. Les fonts d'energia, la principal és l'energia hidràulica, tenen moltes preses a tots els Alps. Recordo que hi ha una noia d'aquí a Tarragona que està treballant allà com a... Bueno, aquesta n'és, són batalletes. I està responsable de la seguretat d'una zona de les preses. Vull dir que tenim gent allà contribuint a aquest 50% d'energia hidràulica. I després tenim una part d'energia nuclear i molt poc d'energies fòssils, que són les que contaminen més. I aquesta energia nuclear, hi ha un pla que és d'arribar al 2050 amb energies renovables, o minimitzar tot el que es pugui l'energia d'origen nuclear, que, com sabeu, produeix uns residus doncs, que s'han de tenir molt controlats. Aquí tenim l'estructura energètica catalana i si veiem, bueno, això és bo a saber, cicle combinat, fuel, gas, carbó, és una bona part d'energia fòssil. I bé, doncs aquí una miqueta la diferència. Hi ha una foto d'una central nuclear
de Best Now, que és la més antiga del món, però ja, ja jo us comento doncs, que hi ha aquest pla d'anar minimitzant l'energia nuclear. Tot teu. Seguim amb el següent tema, educació, ciència i innovació. Lo més bàsic, la informació que cal tenir en el cap, és que a Suïssa gairebé tota, jo crec que és que ni el 95% no hi arriba, el 99% dels nens van a l'escola pública. Això de tenir concertades privades, no. Tot és públic, n'hi ha, evidentment hi ha privades, sobretot, diguéssim, internacionals, per la gent que ve i només està 2 anys o d'això, això té cert sentit, però aquestes paguen el 100% i són molt cares i també molta gent que ve només per certs anys porten els seus nens a l'escola pública perquè, com que hem vist abans, és una escola molt bona. El rendiment d'aquesta escola pública és molt alt. En les proves PISA, que són proves que es fan a nivell internacional, que aquí també es fan, traiem resultats bastant per sobre del promig, sobretot en temes de matemàtica i ciència. És una mica sorprenent que en el que és comprensió electoral no som forts, però no tant, pensant en el fet de que som un país amb 4 idiomes. Però tot i això ens agraden més les matemàtiques. A mi personalment no, però bueno. El que també s'ha de destacar en el tema d'educació, formació en general de la gent, és que el que aquí és formació professional FP, allà és una formació d'alta qualitat, molt repartida i amb un alt prestigi. En general dura 3-4 anys, un aprenentatge es fa dins de les empreses, treballen tots els dies, menys un que van a l'escola. És un sistema molt semblant al que també té Alemanya, la LERE. I aquí una anècdota també, que van venir uns quants representants d'Espanya a Suïssa per veure com era aquest sistema i preguntaven als empresaris que tenien aprenents allà de que quan els hi pagava l'Estat. I els empresaris es van quedar allà, com que quan nosaltres pagam a l'empleat aquí? És que és una inversió en el nostre futur i en el futur de la nostra professió. Entenem que hem de formar la propera generació i que això té un cost i que el tenim d'assumir nosaltres. I els que venien de visita es van quedar allà perquè ells això no ho entenien. Però allà és molt normal i hi ha un alt percentatge de la població que fa formació professional, després un segon torn amb un extra, una especialització o el que sigui, tenen a nivell professional després molt bones sortides i variació i... Sí, aquesta és bona. Després, el que és més acadèmic, ja som menys els que accedim, però tot i això, la inversió en ciència o en recerca i desenvolupament és bastant alt en general. Aquí hi ha uns quants noms o números que els podeu anar mirant. I una cosa que destaca perquè surt sempre en notícies i d'això és el fet que de les universitats que tenim a Suïssa, moltes surten amb molta regularitat en els rànquings de millors universitats de tot el món. I en especial, en general, és aquesta la Politécnica de Zúric, que és la seva.
I bueno, això és una mica l'altra part de la imatge. El que ens ha sorprès també és l'alt percentatge que, entenc que això és Espanya, a nivell d'Espanya, s'inverteix en investigació militar. El militar allà a Suïssa també té el seu pes, per això ja ho veurem més tard, però no com això. I torno. Merci. Suïssa no pertany a la Unió Europea, ho van votar el 2001 amb el suport del 77% de la població, però tenen molts acords bilaterals. Això sí que fa molta gràcia perquè, bé, bueno, al final acaben, vull dir, acaben, és el seu principal client, hi ha molta interacció, i tenen aquests acords bilaterals que sempre amenacen que un dia s'acabaran, que o s'integren o... Però bé, sembla que a les dues parts els hi convé i van tirant d'acords bilaterals en moltes matèries des de ja fa molts anys. Ja veieu, des del 1972... I ara doncs, el més recent, doncs, el tractat de Schengen, que de l'espai de lliure circulació. I bé, és un model que per això jo també vull dir una cosa, quan es diu que quedareu fora de la Unió Europea, bueno, pues, a veure, sembla inconcebible el grau d'integració que tenim a l'economia europea, que podem quedar fora, que això és un altre debat, no? Però que Alemanya, amb tots els interessos que té aquí, França, doncs, pugui tenir doncs, les seves fàbriques, els seus interessos fora de la Unió Europea. Però si fos el cas, doncs aquí tenim un exemple de que no s'acaba el món. Vull dir que tampoc que no ens transmetin tanta por que no s'acaba el món per estar fora de la Unió Europea. Però bueno, sapiguem que sí, que ens convé perquè hi estem molt, molt, molt dins. Però bé... Volia només fer aquest petit apunt, això se donaria per un altre debat. Neutralitat de Suïssa, que els hi permet doncs, de fer de mitjancers internacionals. Bueno, sempre el cas d'Iran, aquí no, sí, Iran també surt per aquí, Cuba, fins i tot l'altre dia veia aquest programa de l'Otegi i el Salvados, que hi van fer també unes converses a Ginebra, no ho sabia. I això, són membres de moltes organitzacions internacionals i acullen també, sobretot la zona de Ginebra, la seu de Nacions Unides, de la Creu Roja, del Fòrum Econòmic Mundial, de Metges Sense Fronteres, és tota una indústria la que hi ha allà, aquí va molta gent a treballar, segurament potser coneixeu gent, però realment és impressionant tot el que hi ha al voltant d'una part també a Zurich també, però vull dir, al final tot aquest jugar aquest rol en la diplomàcia internacional els hi reporta també doncs, beneficis perquè hi ha aquestes seus i bueno, hi ha organitzacions i després, per exemple, a Lausana, totes les federacions esportives, ara aquí penso també, és tot un món al Comitè Olímpic Internacional, però després trobes algú que... Jo treballo a la Federació de Waterpolo i bueno, hi ha de tot. Aquí, bueno, doncs això ja ho tenim. Ara, doncs, torn de preguntes, Albert. Sí, qui vulgui preguntar alguna cosa? Sí, en un punt així de part és un tema que Suïssa som neutrals, però... Passivament tenim un militar enorme. El servei militar és obligatori per tothom, bueno, no, per tots els homes, que aquí hi ha un punt, i molta gent ho fa. És un factor també que es diu que aporta a la integració dels diferents idiomes, perquè el militar, clar, et pots trobar amb un superior o d'això que és de la part francòfona i tu ets alemanoparlant i et quedes allà, t'entens de sortir. I els nois allà sí que el sentit d'estat, diguéssim, l'agafa molt allà i per això també hi ha un punt que es diu a favor del servei militar obligatori per tots per mantenir junt, diguéssim, aquest país.
fins a quin punt té sentit tenir aquest militar tan gran i una despesa enorme, perquè dins del pressupost és un punt molt fort. Difícil a dir-ho. Ara també hem tingut una votació, un referèndum, va ser un referèndum de veritat, perquè el militar volia comprar uns avions nous i la gent ha dit, no, al final ha resultat que no, i ha obert una mica el debat què vol dir exactament defensa en el cas de Suïssa, realment quines són els perills reals que ens enfrontem i realment un exèrcit clàssic com el que tenim és la resposta correcta o hi ha altres coses on ens poden fer molt més mal. Per exemple, el tema de l'energia. Si tenim una alta dependència d'energia de per allà, doncs aquí poden fer molt més mal. Llavors s'ha tret molt lligat també amb el tema del plan d'energia. Aquest tema pot ser com a defensa. Tenim un exèrcit clàssic enorme perquè tots els homes fan la mili i segueixen durant un temps i fan cursos de repetició, són actius militarment, són soldats, però potser ens ho hem de replantejar. És un debat continu. No sé si tens més preguntes en aquesta... Jo crec que Suïssa s'ha quedat amb una concepció una mica de l'Europa del segle XVIII militarment. No? O sigui, té un exèrcit popular... que també hi ha aquesta potser rellevància social d'haver fet la mili quan et presentes, no, per buscar feina, una mica potser, no, com el cas més extrem és Israel amb això, no? És molt important haver fet la mili i haver contribuït, etc, no? Amb la teva carta de presentació personal cap a la societat i cap al teu empleador potencial. I potser el debat que els hi falta fer és un debat que, si ens plantegem la defensa catalana, l'haurem de fer abans de crear un exèrcit, que és quina concepció de la seguretat humana i clàssica i com entenem que la seguretat no ens la procurem nosaltres mateixos, ens la procurem en cooperació amb els nostres aliats. I això Suïssa encara no ho ha fet. Suïssa té un exèrcit que protegeix, no, que protegeix les seves fronteres, i Suïssa té el tema aquell de protecció de ponts, d'infraestructures. Ens hem trobat ara amb aquest debat dels avions, ens hem trobat amb la situació que la població no n'era conscient, que hi ha hagut un avió de no sé d'on exactament, crec que d'Àfrica venia, cap a direcció Suïssa, i va entrar a territori aeri suís, que eren les 7 del matí. I ens vam enterar els suïssos mateixos que el nostre exèrcit aeri, la part d'això, només treballa de 8 a 5 de la tarda. I que per tota la resta del dia hi havia una cooperació amb França. El que va passar és que França, els jets francesos, van acompanyar aquest avió fins a aterrissar dins de Suïssa, però hi havia els francesos, o sigui que sí que tenim aquesta cooperació, encara que la gent en general no n'és conscient, i aquest cas de l'horari de 8 a 12 i de 1 a 5. Això, perdona, això és molt suís, les fronteres també, les fronteres petites també hi ha horari. Tu dius, si vols passar alguna cosa, t'esperes que tanqui i passa. No? Doncs amb aquí ens hem donat compte que sí que hi ha col·laboració amb altres estats. No, hi ha col·laboració, evidentment. No, sí. No volia dir, però quan et planteixes la construcció d'una infraestructura de seguretat per un país nou, no només és tenir una cooperació per quan tanca, diguéssim, la teva oficina aèria, que no hauria de tancar, però bueno, va més enllà, no? És a dir, comença des de... T'has de començar plantejant la necessitat que tens tu de tenir exèrcit en funció de quina és la teva capacitat de compartir un exèrcit amb alguna cosa, que, amb alguna
estructura aliada que tingui sentit, perquè un exèrcit de país petit que no sigui capaç d'operar, i vull dir operar a nivell pràctic, és a dir, desplegar-se conjuntament amb una estructura més gran, doncs no té cap sentit. No té cap sentit ni a Suïssa, ni a Eslovàquia, ni a Catalunya, no en té cap, perquè les amenaces avui en dia no són invasores clàssiques, no vindrà ningú a invadir-te amb tancs i n'hauràs de desplegar una línia de defensa per poder-te protegir. Digue'm. Doncs jo crec que, és que jo crec que encara existeix. És a dir, el que hi ha estructures, de desplegament conjunt, per exemple, a Europa Central. Per exemple, els països aquests més petits de Hongria, Eslovàquia, Eslovènia, aquests països despleguen conjuntament, per exemple. Però tot i així, es queda curt, perquè la concepció de la seguretat humana, és a dir, d'integrar els serveis de protecció civil, etc., això encara no s'ha fet. I és una oportunitat que tindríem. Jo volia comentar, no, potser pel meu... Jo quan veia marxar els suïssos de l'empresa, que marxaven 2 setmanes cada any, perquè fan milícies dels 20 als 35, han d'anar 2 setmanes cada any i desapareixen. I dius, on està aquest? Pues ha marxat a les muntanyes. Això hi ha una part, és discutible, que potser podríeu dir que això també és... Però bueno, genera certa germanor entre ells, no? I es troben amb gent de Sant Galen que no els veurien mai i es dona aquest intercanvi també, no? Que es pot aconseguir de moltes altres maneres, no? Però crea un esperit col·lectiu. Després hi ha coses curioses que fins fa poc tots tenien l'arma a casa també. Encara, em sembla que ja la poden tornar a la caserna, però tots tenen l'arma a casa. I a vegades veus els nanos que agafen el tren per anar el diumenge a la nit i van amb el fusell. I l'altra cosa que també fa gràcia és quan veus les bosses amb els 4 idiomes, com aquí, no? És amb l'exèrcit suís o armes suís, amb els 4 idiomes, no? Hi ha aquest respecte, bueno, això és recurrent en tots els àmbits. Però per comentar aquest punt una mica des del punt de vista crític, quan treballes i ets dona i no vas al militar i penses, vale, tinc un sou inferior perquè aquesta diferència de sou també existeix a Suïssa, i ells van al militar 2 setmanes i ells mateixos diuen que aquestes 2 setmanes són les seves vacances verdes. I em parlen de les vacances verdes que tenen extra, a part de... Hi ha alguns que segur que en aquest temps l'aprofiten, però molts vacances verdes. Deies de la dificultat que teníeu d'explicar el procés allà, no? Quina és la relació o el suport que teniu del diputat en aquest moment? Del diputat hem tingut molt suport. Hem tingut un suport molt explícit i molt concret en organitzar. L'última vegada vam organitzar amb ells un acte en novembre, sembla? On vam portar el secretari d'Afers Multilaterals de l'anterior govern, Josep Monelles, a discutir amb un parell d'experts suïssos amb un acte sobre el referèndum. Vam fer auspiciat per la Politécnica de Zúrich i per la Universitat de Zúrich, les dues, i va molt bé. Per tant, sí, hi ha un suport. I això ara va més o el Diplocat segueix organitzant actes. Aquesta mateixa setmana ha organitzat un acte a la Universitat de l'Escut de Dinamarca, que és una universitat potent, i es segueix organitzant amb totes les assemblees exteriors que li proposen. Ara, segurament, el següent que organitzem, si li demanem ajuda, ens tindrem. I també el que hem fet és, ells mateixos fan actes que conviden polítics o gent de diversos països. L'últim que no sé si ja s'ha fet o es farà és que han convidat representants dels partits joves de països germanòfons
a Barcelona i per contactar també, segons com ens contacten, per preguntar, sabeu algú de... I aquesta col·laboració funciona en els dos sentits. Funciona molt bé. Sí. Jo el tema que no he trobat que tenia interès, no és just alguna cosa amb la filosofia, com està estructurat el sistema judicial suís i quina és la forma d'elecció d'un jutge? No sé, potser més l'Ester. Depèn de quin nivell parlem. És una mica, cada cantó fa a nivell cantonal la seva i cada poble fa la seva. A nivell nacional, lo interessant per mi destacar és que el jutjat superior no està a Berna, a la capital, ni està a Zurich, sinó que està repartit entre St. Gallen i Bellinzona. Els jutges són els federals, diguéssim, elegits separadament, però molts són vinculats amb partits, evidentment, però en principi professors i gent amb càrrec. La separació de poders, que també és interessant des del punt de vista d'aquí, crec que és bastant més clara. Allà sí que és total. I potser un punt també molt interessant a destacar, si parlem de jutjats, és que no existeix cap tribunal constitucional allà, no existeix. La Constitució és un document que té molt valor i s'aprecia molt, però que és molt flexible també al mateix moment. I s'entén que el màxim interpretador d'aquesta Constitució és el poble mateix, perquè el podem canviar o el canviem de fet cada 4 mesos, poc més o menys. Hi ha un canvi. Tenim referèndums cada... Bueno, això, un parell de cops a l'any. I llavors hi ha la discussió sobre tenir un tribunal constitucional o no, però actualment no el tenim. Amb el tema aquest de les iniciatives populars per fer referèndum, jo no sé si és veritat o no, no en tinc idea, però he sentit a dir que el que acaba passant a la pràctica és que, com si diguéssim de tant votar, hi ha gent que si no s'entén, la participació és baixa i aleshores unes petites minories relatives que són més interessades en aquell tema concret són les que acaben decantant la balança. I això és una mica distorsionador, és veritat? Sí i no. És efectivament, clar, tenim 4 vegades a l'any i si vas a mirar la participació en el promig és relativament baix i segons el tema també és molt baix. El que és important per mi és que en els temes que realment causen molt d'emocions o mobilitzen a la gent, la participació puja. Això vol dir que lo important és tenir la possibilitat de votar. I aquesta possibilitat existeix. Si després la gent no decideix anar a aquesta perquè considera que aquest tema no és tan important, doncs ells mateixos. Però si mirem les votacions que realment hi havia gran debat anterior, en aquelles votacions sí que hi ha alta participació i crec que això és el que es té de veure. L'altre, cadascú es pugui per si mateix. Lo important és que puguin. No, si no hi ha, és a dir, si no hi ha una contraposició molt gran d'interessos, és normal que no hi hagi molta participació, però és que llavors tampoc calia, tampoc era necessària realment, no hi ha, si no hi havia debat. És a dir, no distorsiona en el sentit que si hi hagués hagut un interès oposat a aquella norma molt gran, ja s'hauria participat. Una pregunta volia fer. El tema de dos càmeres, la cantonal i la federal, no l'acabo veure molt clar. Perquè entenc que allà molt importants són els cantons. Sí. I és una part potser la federal. Llavors, no hi ha interferències d'una cambra en l'altra, quines competències d'una, quina serà l'altra? Les mateixes. Perquè una mica senado i congreso. Sí. Cosa que a mi, personalment, doncs no. No, però la gran diferència amb el senado i el congreso és que les dues tenen exactament les mateixes competències. Tenen les mateixes comissions, tenen les mateixes, els mateixos temes i el que passa és que si es crea una llei té de passar les dues i si no es posen d'acord
en els dos hi ha un sistema ja establert que primer, això sempre és un gran debat, una proposta de llei, entra en una cambra o en la comissió d'aquesta cambra que li toca a preparar-lo, proposa a la cambra, aquesta debat, decideix sí o no, i si és un no, després va a l'altre, o en tot cas, i si no coincideixen els dos, torna una altra vegada a fer el tom sencer, hi ha com una mena de ping-pong, i si no ja no es posen d'acord, ja es queda, el segon tom ja es para. O sigui que tenen el mateix pes, diguéssim, de decisió. La diferència està en que en un, els representants són 200 i repartits entre els cantons segons la població, i en l'altre són simplement dos per cantó. Clar, que això significa que el vot d'una persona d'un cantó amb poca població, Uri, que és molt petitó, és més gran en el total del Parlament que una persona d'un cantó molt gran com és Berna. Sí, jo volia preguntar, amb el sistema tal com l'heu definit, llavors han de tenir un paper molt important els mitjans de comunicació. Perquè són els, evidentment, no? Però especialment aquí, perquè si el poble és el Tribunal Constitucional i si tot acaba fent cap al referèndum, hi ha lliga, no? És a dir, un sistema educatiu potent que és capaç de formar la gent amb criteri, etcètera, etcètera, no? I llavors ha d'haver uns mitjans de comunicació que siguin potents i que siguin independents, no? I que siguin capaços d'arribar a la gent. Com és aquest sistema? Hi ha diverses parts. Hi ha la part de mitjans de comunicació privada, que ja és privat, i hi ha la part pública, les televisions públiques, que aquí també s'ha de dir que hi ha la televisió pública francòfona, la pública italiana parlant i la pública suïssa parlant, i una petita també retromana. Tenen unes, semblant al que en principi tenim aquí, unes normatives de neutralitat i d'informació equilibrada, i tenen de passar, si no m'equivoco, a una comissió de la cambra del Parlament, cada any una mica un repàs de si han complert amb aquest servei públic i el que d'això. I lligat amb aquest tema, amb els referèndums i iniciatives, últimament també hi ha hagut un gran debat de si els partits que tenen molts diners, tenen més possibilitats efectivament de guanyar les eleccions que volen o no. En el cas especial que tenim aquest, el partit de dreta a dreta, que és el SVP o CDU, depèn de quin cantó, que són molt anti-immigració i han fet campanyes brutals i bàrbares, però amb molts fons per darrere, per impulsar unes lleis o unes iniciatives per tancar fronteres o per limitar molt la immigració. En algun cas se n'han sortit de poc, però en molts cops no. I això vol dir que hi ha hagut moltes eleccions de partits o de comitès d'iniciatives amb moltíssims diners per darrere que han perdut, i a vegades han perdut clarament, molt clarament. Sí, volia, si em permets, un punt de la televisió pública que xoca és que, això, el que deia l'Ester, que cada comunitat té la seva televisió espanyola, anem a dir, d'allà, amb els seus mitjans, la seva infraestructura, i no n'hi ha una d'única que vegi per la cohesió, no sé què. I cada televisió envia els seus corresponsals a Tòquio, on sigui, i actuen cadascuna, doncs, això, federalment, no? I no existeix això, una sola televisió, això. I totes es diuen, doncs, televisió de la Suïssa romà, la Suïssa francòfona, o la part germanòfona. Però això és molt xocant quan
no estàs acostumat a un sistema federal, allò és un sistema federal, portat a tots els nivells, i en el tema de les televisions tenen això, tres televisions, més la de Panorama Romans, que és molt petita, cadascú fa la seva, i fa les seves aliances, si no arriben a tal país, doncs els francòfons tiren de televisions franceses, i els altres tiren de televisions germanòfones, i els altres de la RAI. I va haver el cas, que això costa assumir-ho a vegades des de fora, que quan van fer aquest acte que ha parlat del Jofre, van preguntar a certes institucions d'aquí si havien contactat amb la premsa suïssa, i ens van dir que sí, que havien convidat els de la televisió suïssa, i els hi van preguntar, però a qui exactament? I ens deien, clar, Suïssa s'ha de dir que per la part diplomàtica està portada des de París. I deien, bueno, amb els contactes que tenim, però clar, amb la televisió de la part francesa, i aquest acte és a Zúrich, no vindrà ningú. Però, i deien, ja, però ja els hi diran als companys, dius, no, és que són dos coses diferents. I això són aquestes diferències que des d'aquí és que no ens costa veure, i a part de que des d'aquí moltes vegades veiem a Suïssa com molt francòfon, quan en realitat el quasi 70% és alemanoparlant. I això a vegades causa. I el fet que ens portin des de París i no des de Berlín, diguéssim, és un exemple. Aquí a vegades... A nivell de la realitat, eh? Sí, bueno, això ho veu. Última pregunta. Si n'hi ha cap més pregunta... Paco. Sembla ser que a Suïssa hi ha menys corrupció política que aquí. Per què és degut això? Com ho interpretem? A les llistes obertes. Les llistes, mira, un efecte de les llistes, l'efecte principal de les llistes obertes és que quan ets polític no depens de la bona voluntat del cap, de la secretària d'organització del partit, que és el que t'ha de posar a les seves llistes. Ets lliure de confrontar amb els teus electors, no has de seguir-li els favors al polític de cada partit. Aquest és un efecte clar molt important, i això fa que la teva predisposició a participar en estructures corruptes de partit. Sí. Havia dit que això tenia moltes conseqüències, no, de les llistes obertes, que a primera vista no es veien, i aquest és el cas. Una pregunta. També heu dit que un polític fa de polític i després a la seva feina, compaginau. Sí. És una cosa bona, perquè si no se desvincula, com aquí hi ha gent, fa 30 anys que estan a la política, no sé si hi ha quatre lletres. Aquí molts polítics no tenen la feina. No, hi ha cas, la gran abraçada o la foto de l'abraçada del Mas amb el Fernández. Allà la imatge que dona és que són dues persones que viuen en dos mons completament diferents, que l'un no coneix el món de l'altre. I a un nivell que preocupa, bueno, venint de fora em preocupa. I això és una de les conseqüències, evidentment. El president federal encara s'elegeix per un any? Sí, bueno, és president entre cometes, es diu primus inter pares, diguéssim, que és només un representant, però no té cap més dret o vot o pes o del principi, és només cap a fora. La presentació, sobretot, perquè s'entén a nivell internacional que fa falta. Molt bé, si hi ha més preguntes, allà hi ha hagut una urna on s'han posat gent que ha posat propostes o preguntes que, pel que he vist, moltes d'elles ja en el PowerPoint que s'han anat explicant ja estan respostes. Però si us sembla, les puc llegir una mica així per damunt, perquè només són 6. Fem per l'emprenedoria com a projecte de país i el jove talent que no marxi, investigació i més recursos. País lliure per tothom. Seria possible una educació lliure? Serà preeminent el pressupost de cultura? Com de generós? Protecció dels animals.
Projecte de país que m'agradaria. País lliure, just i solidari. Equilibrat entre les llibertats individuals i les llibertats socials. Equilibrat entre tots els poders i institucions. Com es fa això? Si voleu fer un... Un petit d'observació per part meva, un tema que fins ara no ha sortit gaire en aquest acte, que jo trobo o veig una diferència enorme entre aquí i allà, i és el tema de la política verda. Tenim, a part de que jo sóc d'un d'aquests, tenim dos partits, dos de política verda. Aquí el que hi havia gairebé ha desaparegut. És una de les diferències que, i la preocupació i la consciència de la gent en aquest tema. És una de les grans diferències que fins ara no les havíem parlat ni dit, però no me'n vull anar sense haver-ho mencionat, almenys. I de la resta, no sé. Estaríem tota la nit. Sí. Bé, doncs gràcies per haver vingut. Jo crec que ha estat molt interessant i que es mereixen un aplaudiment, no?